Bon dia, benvinguts a Església Notícia. Avui, 17 de febrer, ens proposem acostar-vos la informació diocesana d'aquests dies passats i oferir-vos propostes de formació. Resumim les notícies en el nostre sumari. La figura de Ramon Llull ja es presenta a la Basílica de la Sagrada Família de Barcelona. Celebrem la Jornada Mundial del Malalt a Sant Miquel. Coneixem també el nou delegat de Pastoral de la Salut. I vos acostam més formació sobre patrimoni. Comença Església Notícia. Benvinguts. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. En aquell temps, Jesús, amb els deixebles, baixà de la muntanya i s'aturà a un indret pla on hi havia molt dels seus seguidors i una gentada del poble que havia vingut de tot el país dels jueus, de Jerusalem i de la costa de Tir i de Sidó. Jesús alçà els ulls i digué mirant els seus deixebles: «Feliços els pobres, el reine de Déu és per ells. Feliços els que ara passeu fam, vindrà el dia que sereu saciats. Feliços els que ara plorau, vindrà el dia que riureu. Feliços vosaltres quan, per causa del fill de l'home, la gent vos odiarà, o s'esquivarà, o s'ofendrà i denigrarà el vostre nom. Aquell dia alegreu-vos i feis festa, perquè la vostra recompensa és gran en el cel». Igual feien els seus pares amb els profetes. Però ai de vosaltres, els rics, ja heu rebut el vostre consol. Ai de vosaltres, els que ereu tips, vindrà el dia que passareu fam. Ai de vosaltres, els que ara reis, vindrà el dia que vos aldreu i plorareu. Ai, quan tota la gent parlarà bé de vosaltres. Igual feien els seus pares amb els falsos profetes. Es pot sofrir mal i ser feliç? No. Es pot ser pobre i ser feliç? Sí. Supos que el que cap de dir, si ho posàssim a rotllo en una tertúlia, seria prou discutit. Però aquí jo no em propos discutir res. El meu objectiu és més limitat. És expressar el pensament de Jesús de Nazaret. L'evangelista Lluc recull el moment aquell que el bon mestre pronuncià el seu discurs més famós, l'anomenat Sermó de les Benaurances, i mostra, entre altres situacions humanes, aquestes dues, una situació de dolor i una situació d'austeritat. I és molt curiós anotar un aparentment petit detall, l'ús que fa dels verbs. Jesús una vegada empra el temps futur i una altra vegada el temps present. Llegeix textualment una benaurança, el manco el recorda molt. «Feliços el qui ara plorau, vendrà un dia que riureu». Quan diu «un dia riureu», pronuncia un futur. El que ara és així i així, demà serà així de sa. Ara llegiré, procuraré llegir en simulació, en el text de la Bíblia, una altra benaurança. «Feliços els que sou pobres, és vostre el reine de Déu». Orelles ben obertes, per favor. Sou pobres, és present. I el reine és vostre, també és present. Que ningú passi per alt la diferència. Sofrir dolor no fa feliç ara, però deixar de tenir riquesa acumulada per compartir el que tens amb altres, ja ara fa feliç. Malalts, ancians i professionals de la salut celebren la Jornada Mundial del Malalt a la Basílica de Sant Miquel de Palma. La diòcesi celebrà la Jornada Mundial del Malalt a la parròquia de Sant Miquel aquest dilluns 11 de febrer. Persones properes a la Pastoral de la Salut, malalts, familiars, personal sanitari i voluntaris es feren presents a l'Eucaristia presidida pel bisbe de Mallorca, Monsenyor Sebastià Taltavull, a la parròquia de Sant Miquel de Palma. Enguany, el lema d'aquesta campanya de 2019 és el voluntariat en la pastoral de la salut, molt dedicat a tots aquells que s'esforcen voluntàriament per anar als hospitals, a les residències, a visitar malalts a les cases, a casa seva, a les diferents parròquies, i avui era aquest o no.
La celebració anual de la Jornada Mundial del Malalt té com a objectiu sensibilitzar el poble de Déu i, per consegüent, les diverses institucions sanitàries catòliques i la mateixa societat civil davant la necessitat d'assegurar la millor assistència possible als malalts, ajudar el malalt a valorar en el pla humà i, sobretot en l'espiritual, el patiment, fer que es comprometin a la pastoral sanitària de manera especial les diòcesis, les comunitats cristianes i les famílies religioses. I, finalment, fer que els sacerdots diocesans i regulars, així com tots els que viuen i treballen al costat dels qui pateixen, comprenguin millor la importància de l'assistència religiosa als malalts. Yo visitando a los enfermos, en muchos momentos he descubierto que no soy yo quien les da la palabra de ánimo, que son ellos mismos que desde su misma realidad descubren que el Señor les está acompañando, que el Señor les está animando, que el Señor les está ayudando. L'exposició Ramon Llull, 700 anys de missió, ja es pot visitar a la Basílica de la Sagrada Família de Barcelona. El bisbe de Mallorca, juntament amb altres autoritats balears, han inaugurat a la Sagrada Família de Barcelona l'exposició Ramon Llull, 700 anys de missió, un recull d'obres de l'artista Jaume Falconer. La mostra, organitzada pel Bisbat de Mallorca amb el suport del Govern de les Illes Balears i el Consell de Mallorca i diversos patrocinadors, recorre a través de textos, imatges i peces la vida i obra del Beat, el projecte de predicació als infidels, el procés de formació, reflexió i realització dels seus propòsits, els viatges i la cabdal obra escrita que ens ha llegat. Durant la presentació, el doctor Jordi Gallà reflexionà sobre el títol de l'exposició i els 700 anys de presència del Beat. 700 anys de missió, perquè fins en aquell moment, i jo mateix, teníem el costum de definir a Llull des del seu aspecte missioner, des del seu aspecte de conversió, de, sobretot de musulmans, etc. Ara, crec que reflexionant un poc a posteriori, després de posar el títol, sobre aquest títol, un se'n dona compte de que missió és una paraula moderna. És una paraula que se va començar a usar sobretot segle XIX i que, sobretot, reflecteix una miqueta una presència evangelitzadora contemporània a l'època de les colonitzacions. I aleshores la paraula missió comença a adquirir, des del meu punt de vista, unes connotacions realment de cap manera lul·lianes. El bisbe de Mallorca també volgué estar present i destacar la figura de Llull. Estem davant d'un home excepcional, excepcional, en la seva dimensió humana i intel·lectual, però sobretot jo m'agrada subratllar, i en Jordi ho feia molt bé, la seva dimensió cristiana. Inaugurada a Roma el 5 d'octubre de 2016, aquesta exposició ha recorregut diversos indrets per tal d'atracar la figura de Llull a tots els pobles. Crec jo que ha tingut una itinerància que l'ha feta també reinterpretar. I aquesta itinerància, me sembla que també ha estat citada, va ser a Mallorca, va ser a Menorca i ha estat, serà ara, la Sagrada Família. Llull va ser una de les figures més avançades en el món espiritual, teològic i literari de l'edat mitjana. El record i exemple de la seva figura ha perdurat a través dels segles, de manera que els múltiples aspectes de la seva personalitat han donat lloc a una tradició que s'ha anat desenvolupant en funció dels corrents culturals de cada moment. Jo voldria destacar avui la netedat amb la qual un s'hi ha d'acostar fins a verificar quin és el secret de la seva vida i de la seva missió, en el sentit també en què en parlava. Certament que no hi ha altra resposta aquí que la seva fe, estem davant d'un home creient. I no tindria sentit ni coherència tot el seu legat, que en definitiva posa l'amor per damunt de tot i la recerca de l'amat l'obre a unes dimensions d'una profunditat espiritual sense límits. La mostra que ha arribat a la Basílica permet conèixer, entre altres, el procés de formació, reflexió i realització dels seus propòsits, així com els viatges i la destacable obra escrita que ens ha llegat, destacant la importància de la llibertat de l'home per a Llull. Llull no pot pensar el seu projecte
sinó parla de llibertat, sinó entén la llibertat. I això és un tema dins Llull molt important. Tant que, ara una nota tècnica, si voleu, que en la primera vegada que posa, que manifesta, que explica, que presenta l'art, aquestes figures redones, triangles i tal, hi ha una figura sobre la predestinació. I no desapareix ja mai del sistema lulià. La figura sí que desapareixerà de vegades, però el tema no desapareixerà. Pocs anys després de la seva mort, Ramon Llull fou abocat per grups de vida eremítica i principalment a Mallorca i València. Els seus ensenyaments sobre les missions foren presents en l'evangelització de les Illes Canàries i d'Amèrica. Els seus escrits místics inspiraren corrents devocionals a França durant el segle XV. De Veïnou, en la renovació de l'acció missionera del segle XIX, fou invocat com a model per la seva entrega i el seu mètode. Els seus escrits serveixen d'estímul i punt de referència en el diàleg cristià amb altres religions. Tot això i tot el que s'ha dit i encara es pugui dir sobre Ramon Llull no sols ho pensa sobre la nostra Iglesia, sinó que avui es fa anunci en aquest acte que vol ser un moment important d'expansió del pensament, de l'obra i de la personalitat de Llull. Jo diria una expansió en l'espai i en el temps de la missió que a través del seu pensament i la seva fe pot avui tocar la nostra sensibilitat cultural i el nostre cor de creients, oferint també a cadascú de nosaltres fer amb l'ajuda de l'amat el mateix camí de conversió. L'exposició podrà ser visitada fins al proper 31 de març a la Basílica de la Sagrada Família de Barcelona. En aquesta setmana que celebram la Jornada Mundial del Malalt, també la Mare de Déu de Lourdes és un bon moment per parlar sobre aquest àmbit tan important dins la diòcesi i que queda recollit en una delegació, que és la Delegació de Pastoral de la Salut. Tenim el seu responsable, el delegat d'aquesta Pastoral de la Salut, amb nosaltres, mossèn Pep Adrové. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Bon dia, moltes gràcies. Avui d'una delegació a la qual arribau precisament enguany. Com sí. Es presenta aquesta nova tasca? Estrenada del mes de mes d'octubre. Mm-hmm. La veritat és que és impressionant, hi ha molta feina feta, mm-hmm. i és meravellós acompanyar tant de voluntaris i tant de capellans que mm-hmm. estan dedicats als hospitals i també alguns a residències i en els pobles, als parroquis, més que pobles, que tenen una tasca encara més. Encara s'ha de fer molt, ens agradaria molt, que és un dels objectius d'aquesta delegació, potenciar grups de Pastoral de la Salut mm-hmm. parroquials, en el qual per atendre i acompanyar els rectors a la tasca de visitar el malalt, no només donar la comunió, que també, sí. Donar l'hora dels sacraments, no? Fer una visita i acompanyament en els que estan més tots sols, en els que necessiten qualcú que els escolti, que els estimi i que els acompanyi. La veritat és que molt agraït de veure que hi ha tanta gent que està disponible per col·laborar. Moltíssima gent. Precisament aquesta setmana heu celebrat el dia important de l'any, d'aquesta Jornada Mundial del Malalt. Com va anar? Sí, per voluntat del Papa, ell volia que aquest any se dedicàs en el voluntariat, amb el lema de Franc, que ho ha rebut, donau de Franc, pensant en que si nosaltres han rebut la fe de qualsevol forma i nosaltres l'hem de transmetre i també acompanyant aquells que més ho necessiten. La veritat és que el món de la malaltia és un món que totes les famílies el pateixen. Exacte. I un lloc molt privilegiat és en els hospitals. Mm-hmm. A tots els hospitals de Mallorca hi ha una capellania, un capellans que hi van, en nom del bisbe, que formen part de la delegació. Però també, des de fa uns anys, es va organitzar un grup de voluntariat. Aquest voluntariat que acompanya en els malalts que estan en els hospitals. I bon dia, se prepara molt. Un pic en el mes ens reunim amb una formació permanent per a part més de com actuar, què han de fer, què no fer. Ja surten molt de problemes. Ells tenen dret i s'espaien demanant a veure quan se troba en una situació complicada, què han de fer, què convé dir, què convé no dir.
i crec que és una cosa que ha donat molt, aquesta formació dona molt de resultats. Enguany la mos dona mossèn Joan Bordoi. I també hi ha una formació més espiritual, que també és un piquenet més, que fèiem un recés reflexionant també des dels nostres orígens. Nosaltres anàvem en nom de l'Iglesi. Mm. Els voluntaris van, i els capellans van en nom de l'Iglesi. I en nom de la fe. I per això també se formen espiritualment. Crec que se dona molta... Crec que les persones que s'han apuntat com a voluntaris dona molta qualitat, qualitat humana i espiritual. Crec que això és d'agrair i d'estar orgullosos. Clar que sí, i de potenciar-ho. I de potenciar-ho. Això sempre pot anar a més. Com dèieu, aquest lema de Franco heu rebut i ja mos parla del voluntariat. Crec que el Papa ja en parla, però també aquí és un objectiu a tractar. És un objectiu a tractar, bueno, continuar en els grups que hi ha, tant en els hospitals, també intentar reforçar les residències, que és allà on també moltes persones estan totes soles, patint la gran soledat, que és un dels grans temes també que s'ha de tractar fins i tot l'any que ve. El tema de la soledat, com afrontar tantes persones que viuen la malaltia totes soles, que encara és pitjor. La malaltia, acompanyant amb família, amb gent que t'estima, encara que sigui la mateixa malaltia, s'ha dut de diferent manera. O un altre tipus de malaltia, també, no? La soledat. Això és una part. I jo, per altre costat, el que volien reforçar, i crec que és molt important, degut a la falta de capellans, degut a la falta de religioses, que cada vegada han de tancar més convents, mostràvem que hi ha malalts que inclús eren molt religiosos, gent que anava a l'Iglesia i metges podien, que per dificultat de salut o perquè ningú els hi pot dur, no van a ni missa ni tenen cap companyia. Jo m'aprec que és una cosa molt guapa que aquestes persones no se sentin excomunicades. Són que ja que ella no pot anar a l'Iglesia, l'Església la visiti a elles. Si possible, també en soc capellà, però, i en soc religiós o religiós qui pugui haver, però sobretot creant, impulsant i potenciant grups de voluntariat de personal de la salut a les diferents parròquies. Que tinguin, a tots els que vulguin, però particularment, sempre ho he dit, aquells que en un moment determinat van formar part d'una comunitat cristiana, perquè per motiu de salut no poden continuar. Ja ho deia la carta de Sant Jaume, diu, si qualcú està malalt i no pot anar a l'assemblea, a l'església, que hi vagi, es prevera, que hi vagi a rebre el visitador. Així de senzill, i així d'evangèlic, i així de... Té aquesta voluntat de Jesús. Senzill, però complicat a la vegada, i com deieu, també hi ha una formació. Tothom serveix per fer un voluntariat a Pastoral de la Salut? No, se fa un bon sedàs. La veritat és que no necessitem persones que vagin en sol, com ha passat a mi qualsevol vegada a hospitals que he treballat de capellà. Hi havia un hospital concret en el qual venien les persones en la Sanaia i ja anaven passant tot el dia a l'hospital perquè tenien una cita a les 4, però de matí agafaven el bus o el tren. No és exactament això. I llavors anaven a visitar tot el malalt, però llevar la malaltia més. Perquè anaven a comptar-li les seves malalties, què t'han de fer? Jo, doncs jo estic pitjor, i t'ho t'ho comptes. Això és molt dolorós. I quan se n'anaven, el malalt estava pitjor. Precisament, a les coses que he cuidat molt, la formació, que la persona que hi vagi, no vagi a comptar penes, ni a xerrar, ni a comptar-li les seves malalties, ni a malaltir, en malalt, sinó que senti qualcú que l'escolta, que li dedica temps, gratuïtament, senzillament perquè aquella persona val la pena, et se fia de Déu, i se trobi qualcú que l'entén i que l'acompanya. Crec que això van entendre moltes voluntàries. De fet, una cosa que vull aprofitar per dir, estic admirat, he anat a tots els hospitals ja, a presentar-me a tots els gerents de cada hospital, i en general, tots m'han elevat la missió dels voluntaris, agraint aquella funció. Això vol dir que han sabut anar alerta a no trepitjar els calls de la infermeria, per exemple, a no fer el que els toca, però tampoc han sabut estar en el seu lloc. I això crec que m'ho hem de dir com una cosa orgullosa. La feina que s'ha fet és meravellosa. Només ho hem de potenciar i intentar veure que n'hi hagi cada parròquia, que no hi hagi cap malalt que vulgui una presència de l'Iglesi i se trobi sense, ningú. Això és el que hem d'aconseguir, en tot Mallorca. Això és l'objectiu. Cap malalt, ni un hospital, ni una residència, ni a casa seva, s'ha de trobar que l'Iglesi l'ha abandonat, que no el visita. Aquest Jesús no li fa una visita mitges santes, els cristians, que al final la visita, la visita és aquesta, no? És això de quant de voluntaris? Vull contar una anècdota, perdó. Per favor. Si me deixeu. Jo recordo una vegada a una parròquia que vaig estar que una dona m'ha contat una anècdota. Ella estava tota sola i tot el dia havia estat tota sola, l'estiu de ple,
i va sortir a un pati interior que tenia, que tenia unes plantes, i va caure, una persona major. Va fer un salt de justícia i va dir, ja està fent de mi. I se va encomanar a Déu, però va començar a pregar. I curiosament, este allà, però era pura neta, pura casualitat, va passar per allà i se va detenir i a fer-li una visita. I aquella dona, i aquell capellà va ser gos allà, va veure que aquella dona no hi era, va sospitar que qualque cosa succeïa, es va ficar i va trobar la dona en terra. I va parar, va parar en marxa. Sí. I aquella dona me deia a mi, el bon Jurú em va visitar, ara el bon Jurú, estem a tu de casa meva. Que guapo que qualcú se trobi que els nostres voluntaris, els capellans, són com els àngels, que van a visitar allà on fan falta. Això és el que m'agradaria aconseguir. Un bon objectiu, ambiciós, però que segur que s'aconseguirà. Josep Obrover, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos a continuar aquesta tasca en tant de voluntaris i molt més que vendran. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. L'educació com a taula de salvació i reinserció i la passió per la música són els temes principals de la nostra recomanació cinematogràfica setmanal. En tot vostès, la classe de piano. Endavant. Matthew forma part d'una colla de brètols que roben i es fiquen en embolits constantment. En un intercanviador de metro, on un piano espera que algú el toqui, apareix Matthew i el toca amb una intensitat increïble. Això fascina Pierre, professor de piano del Conservatori Superior de Música de París, que adverteix en Matthew, un talent descomunal. Condemnat a serveis comunitaris i en l'amenaça de presó davant la menor reincidència, Pierre aconsegueix atreure Matthew al seu conservatori perquè faci allà els seus serveis comunitaris. Pierre li posa càrrec de la millor professora del conservatori. Aquesta alumna, sense formació arreglada, es l'ha escollit per representar el Conservatori al Concurs Nacional de Joves Intèrprets. Històries com aquestes en tenim moltes, perquè ens parlen de coses que necessiten sentir, que el talent no genera per les condicions socials del medi, que es veu que un professor confia en el seu alumne més que aquest en si mateix, o que l'esforç aconsegueix gran coses. Es necessiten pel·lícules com La classe de piano, pel·lícules amb personatges que ratgen humanitat, esperança i fe en el proisme, que estan dotades de vigor i emoció i que ens commouen el cor alhora que ens fan créixer i creure a tots. Toques porque es vital. Llevas la música dentro, Mathieu. És el nostre objectiu, acostar-vos la millor formació en patrimoni eclesiàstic i també és l'objectiu del nostre col·laborador Francesc Vicenç, que avui ens parla dels altars. Molt de nosaltres estem acostumats avui en dia a veure els altars que poden ser voltats. Però això no era així fins fa massa estona. Molt d'ells, encara dia d'avui, com és aquest cas, se troben aferrats a la paret, a la taula. Aquesta disposició deriva, pareix, del costum antic de celebrar damunt la tomba dels màrtirs. Molt d'aquests altars conserven la forma de sepulcre. Aquí en Veïmunt, de forma més rectes. També hi ha d'altres exemples de formes més curvilínies. Això s'aprofitava també perquè fossin decorats. L'exemple que tenim aquí d'una decoració al fresc a on se representen, les Arma Christi, els elements que varen prendre part a dins la passió de Jesús. Amb el recent viatge que el papa Francesc ha fet a Abu Dhabi, hem de parlar de diàleg, de col·laboració i de coneixement mutu. I hem d'agrair que s'hagi escrit una nova pàgina en la història de les relacions entre les religions. Una lliçó de diàleg fratern i sincer, més que mos regalen el papa Francesc i aquest gran imant d'Al-Azhar, a Abu Dhabi. Amb el document que han signat conjuntament
sobre la fraternitat humana. Dos testimonis de fe, ja que et sa fe, sa que porten es creient a veure en l'altre un germà que ha d'estimar. Un exemple que voldria que repercutís i s'obrís camí entre nosaltres, entre els cristians i els creients musulmans amb qui convivim i amb qui hem de valorar tot allò que tenim en comú. Què fer per trobar-nos des de la normalitat de l'acollida i el diàleg sincer? Estem davant d'una invitació dirigida a totes les persones que duen en el seu cor la fe en Déu i la fe en la fraternitat humana. Una invitació a unir-nos a treballar conjuntament cap a una cultura de respecte mutu en la comprensió de la immensa gràcia divina que tots els éssers humans ens fa germans. Els creients estan cridats a expressar aquesta fraternitat humana, protegint la creació i tot l'univers, i ajudant a totes les persones, especialment les més necessitades i pobres. Vet aquí el camp de l'encontre. La declaració es proposa assumir la cultura del diàleg com a camí, la col·laboració comuna com a conducta i el coneixement mutu com a mètode i criteri. I tot això en nom de Déu, en nom de la innocent ànima humana, en nom dels pobres, dels orfes, de les viudes, dels refugiats i exiliats, de totes les víctimes de les guerres i dels torturats, en nom dels pobles que han perdut la seguretat i la pau, en nom de la fraternitat humana que abraça a tots, que mos uneix i mos fa iguals, en nom de la llibertat que Déu ha donat a tots els éssers humans, en nom de la justícia i la misericòrdia, en nom de totes les persones de bona voluntat d'arreu del món. La crida comença, per tant, per un mateix i es dirigeix en els artífecs de la política internacional i de l'economia mundial, a la vegada que demana el compromís seriós de difondre la cultura de la tolerància, de la convivència i de la pau. De la mateixa manera, es dirigeixen en aquest document en els intel·lectuals, els filòsofs, homes de religió, artistes, treballadors dels mitjans de comunicació i de la cultura, per tal de redescobrir els valors de la pau, de la justícia, del bé, de la bellesa, de la fraternitat humana i la convivència, i així confirmar la seva importància com a àncora de salvació per a tots i difondre'ls. Una lectura completa del document ens pot ajudar a renovar les actituds i des de la fe aixecar l'esperit humà i viure com a germans que s'estimen. Com sempre, en arribar al final del programa és el moment de repassar l'agenda setmanal. Dissabte hi haurà una trobada amb els animadors de cant i organistes de les parròquies. Serà a les 10 al Seminari Nou. Ara sí que vos deim adeu. Fins d'aquí a 7 dies. Gràcies per triar-nos per passar una estoneta del vostre diumenge. Una abraçada i fins aviat.